Amb 150 anys d'història, Lleal és una empresa referent en el disseny i fabricació de maquinària industrial per als sectors farmacèutic, cosmètic, alimentari i químic. La seva experiència i coneixement els ha permès desenvolupar solucions a mida per a empreses d'àmbit nacional i internacional. El compromís amb el client, l'esforç i la resiliència són els principals valors que han guiat Lleal al llarg de la seva trajectòria. Amb una aposta constant per la innovació i l'assessorament tècnic personalitzat, l'empresa adapta cada projecte a les necessitats específiques de cada client. Als seus moderns laboratoris realitza proves i assajos per garantir la viabilitat de cada procés i el màxim rendiment. Situada a Granollers, Lleal compta amb unes instal·lacions de més de 40.000 metres quadrats, on es duen a terme tant el disseny com la fabricació de cada peça i dels automatismes de tots els equips fabricats. A més, ofereix un servei d'assistència tècnica als 365 dies de l'any, assegurant la continuïtat dels processos productius dels seus clients sense interrupcions. La companyia també reafirma el seu compromís social i mediambiental amb iniciatives sostenibles i de formació. En aquest sentit, disposa d'una planta fotovoltaica que li permet ser autosuficient i reduir la seva petjada ecològica i, a més, impulsa el desenvolupament professional oferint oportunitats de formació a través de programes de pràctiques. La Cambra de Comerç de Barcelona al Vallès Oriental reconeix Lleal amb el reconeixement a la trajectòria empresarial per a la seva constància, esforç i compromís amb la innovació i qualitat en la indústria de processos.